viaris i ferroviaris que permetin distribuir més ràpidament i de manera més sostenible les mercaderies un cop han arribat aquí. La contundència dels poders polítics en la lluita contra el terrorisme contrasta amb l'atavió a l'hora d'actuar contra mecanismes econòmics que realment amenacen el benestar de la gent. Que sigui tan difícil evitar l'especulació que està provocant l'augment de les primeres matèries i els aliments, o bé la crisi financera provocada per les hipoteques dels Estats Units, preocupa molts economistes. Estan alarmats pel poder desmesurat que té el mercat. És el cas, són les tesis que defensa Loretta Napoleoni, que s'ha endinsat en l'anàlisi de les clavegueres de l'economia, els negocis que proliferen en els límits de la llei, que ha batejat amb una denominació ben eloqüent, l'economia canalla. Loretta Napoleoni s'ha fet un nom com a experta en finançament de grups terroristes, però creu que el món s'enfronta avui a problemes més greus. El pericolo que avui el ciutadano corre majormente no és el terrorisme, però és l'insolvència econòmica. És el pericol real. És més fàcil de perdre tu casa, tu treball, que de morir en un atac terrorista. I perdre casa i el treball quan tens una família amb fills pot ser tan mal que morir en un atac terrorista. El govern té que treballar, per supòs, contra el terrorisme, però ha de treballar més contra el pericol de la insolvència econòmica dels seus ciutadans. El moment que vivim ara, que és un moment de transició, de la més gran transició que hem vist en la història de l'home, la política perd el poder. Entonces la política no puede controlar la economía porque la economía se mueve muy rápida y se mueve muy rápida porque estamos en transiciones. Y en este proceso la economía se vuelve canalla. I l'economia canalla, segons Napoleoni, és aquella que ocupa els buits que deixen els estats. Sense guerra freda, per exemple, Rússia i els Estats Units no controlen el mar i s'ha disparat la pesca il·legal. Les Palmes n'és un dels principals ports mundials. Napoleoni descriu una economia submergida on s'hi barregen productes piratejats, peix il·legal, cacau recollit per esclaus o el lucratiu negoci dels medicaments falsos, que dona més diners que el tràfic de drogues o el software pirata. La crisi alimentària o la financera són, per Napoleoni, un altre exemple de la nul·la intervenció dels estats per controlar els mercats. I com a alternativa, una afirmació com a mínim xocant. El futur és de la banca islàmica, que té prohibit especular. El principio más importante es que el dinero no puede producir dinero. Que también es lo que dice Adam Smith y David Ricardo, los economistas clásicos. El dinero se produce a través de inversiones en la economía real. Entonces tenemos que haber un crecimiento real de la economía. Ese es el concepto fundamental, que el capitalismo moderno, en particular el capitalismo financiero, ha perdido. La situació laboral als països pobres gairebé sempre és sinònim de sous baixos i jornades laborals llargues. És el cas del Marroc, on fins i tot amb tallers subcontractats per empreses...